Jo crec que els principals objectius que ha de complir la federació, i amb això hem estat fent tot aquest procés, aquests 2 últims anys de reflexió, han de ser agrupar totes les entitats per representar-les davant de l'administració, per poder explicar bé a la societat què estem fent d'una manera conjunta i per fer una reflexió interna de quin és el nostre rol, que conforme canvia el món també hem de saber-lo adaptar i saber respondre als reptes que tenim sobre la taula. Hi ha un número d'ONGs important que no estan a la federació que podrien ser-hi. Potser no hi han de ser totes perquè demanem que per associar-se la gent vulgui respectar el codi de conducta intern que tenim. I és possible que no totes les entitats vulguin fer-ho. Però totes les que vulguin respectar el codi de conducta i totes les que optin per aquesta cooperació molt més transformadora, molt més que va a les causes dels problemes que a l'assistència, probablement hi tenen cabuda. I per això hem de fer-ho fàcil. Hem de fer-ho fàcil perquè hi ha un grup d'ONGs molt important que és més aviat mitjà o petit, en els quals potser els estàvem dificultant l'accés. Hi ha un grup d'ONGs que potser no està a Barcelona i aquests també tenen dificultat l'accés. Tant a uns com a altres hem de veure de quina manera aconseguim que la Federació Catalana sigui veritablement catalana i que veritablement tinguem un volum de representació de totes aquelles entitats que realment volen un canvi que sigui bo. Ara que estem fent un nou pla director de l'Agència Catalana. És un moment per plantejar-se quin és el rol d'ONGs que tenim, i quin és el rol d'ONGs davant del rol d'empreses, davant del rol de l'administració, quin és el tipus de cooperació que volem fer, com volem treballar el tema de gènere, com volem treballar el tema d'educació, hem de fer incidència o no hem de fer incidència. Hi ha un pilot de coses que si no és en sector, difícilment ens podem plantejar. I moltes vegades, una per una, no tenim la capacitat ni de convocar taules ni de generar aquests debats en els quals cal, doncs això, moltes visions perquè realment en trobem. I en el fons perquè estem davant d'una societat en la qual la gent del món de les ONGs, però a vegades ens sentim diversos, però en el fons som una minoria dintre de la societat en general i hem de ser capaços de vertebrar un llenguatge comú que expliqui a tota la societat què estem fent i per què és important que ho fem. Hi ha un grup d'ONGs que es crea i desapareix amb molta facilitat. Probablement hi ha un nivell estable de 250 ONGs que són les que tenen continuïtat amb el temps, que és el grup que s'hauria de formar. No creiem que amb 250 ONGs la gent no pugui trobar un lloc on adaptar-se. No seríem partidaris de que es creessin moltes més, sinó de que la gent s'incorporés al sector i s'incorporés probablement a través d'alguna que ja hi fos. Amb les administracions, en principi, la tasca és col·laborar. El que passa que moltes vegades sí que el seu punt de vista i el nostre és diferent i a vegades el que fem és fer un seguiment i a vegades criticar. Que és una manera de col·laborar, perquè moltes vegades la gent que està posada en la pròpia administració agraeix la pressió externa. Ara mateix que hi ha hagut el retall de pressupostos de la Generalitat ha estat per la pressió de la Federació i de les ONGs que s'ha recuperat. Això la pròpia Agència Catalana ho ha de considerar una col·laboració, perquè en el fons el que hem fet és recuperar el pressupost que ja tenia, no? Ara, si tu analitzes al revés, clar, és un comportament crític envers el govern de la Generalitat, perquè havia retallat això. És a dir, és un joc de col·laboració, seguiment que ens cal anar fent d'això i de la qualitat de la cooperació, tant la nostra com en aquest cas que em preguntes de les administracions, de la que fa l'administració. En aquest treball de reflexió que hem fet aquests 2 anys, hem intentat centrar quines són les feines veritables que té la federació i hem adaptat les estructures que teníem a fer això. Una de les coses que hem fet és que la llargada de les presidències sigui de 4 anys i que cada 2 anys hi hagi renovació de la meitat de la Junta. La renovació de la meitat de la Junta ens permet donar continuïtat a la feina, i la gent no es renova tota de cop, sinó que cada 2 anys es renova la meitat, i que hi hagi 4 anys un president ens permet que hi hagi una certa continuïtat de la tasca i que teòricament puguem treballar amb una mica més de tranquil·litat. En relació a la crisi d'Haití, la Federació el que ha fet en un primer és el que penso que havia de fer, posar-se en contacte amb totes les entitats associades, saber què estan fent, recollir els números de compte i com a sector dir, mireu, societat, de totes les entitats que tenim, aquestes són les que estan treballant a Haití, si voleu compteu amb elles. I a més ho hem fet associant-ho a una nota de premsa explicant
quina és la manera de col·laborar amb una emergència i quina és la manera en les quals probablement no té massa sentit col·laborar. És a dir, bàsicament, en una emergència com aquesta no té sentit que la gent ens porti aliments perquè no tenim capacitat i perquè els costos d'enviar-los són molt alts, i sí que té sentit que porti diners i que d'aquestes 7, 8, 9, 10 organitzacions que estan treballant, que escollir la que vulgui, la que confiï, però que ho faci amb alguna. A la propera campanya electoral el que volem és que es defineixi d'una manera contundent el tema del 07. Serà una de les coses que volem que tots els partits fixin d'una manera conjunta quina serà la política respecte al 07, surti qui surti, independentment de qui surti, que aquest no sigui un tema de debat, sinó que sigui un tema de compromís comú i que es compleixi d'una vegada, perquè és que, a part del tema del 07, fa uns anys potser sí que podíem pensar que a base d'una transferència monetària d'uns països a uns altres podríem equilibrar la situació. En aquests moments sabem que les causes que provoca la injustícia no són només una transferència de diners, sinó que hi ha unes relacions comercials injustes, hi ha unes relacions de poder i unes relacions en el món que fan que hi hagi països que no tinguin cap capacitat. Hem de treballar les dues coses, però ens cal estar al costat de la gent en projectes per conèixer després el que hem de poder fer amb campanyes, amb incidència política i amb grans organismes multilaterals.